descansar només uns moments, passem la paraula a l'alcalde de la ciutat de Badalona, Rubén Guijarro. Bon dia a tots i a totes. Gràcies a les 2.500 persones que feu possible que aquesta cursa, que la cursa del dimoni d'enguany sigui tot un èxit, que gaudiu del recorregut i sobretot que gaudiu de l'esport i de la ciutat com feu. Moltíssimes gràcies, farem el compte enrere i endavant. Gràcies, visca la cursa del dimoni, visca Badalona! Anem a fer el compte endarrere, els 2.500 participants com ha anunciat l'alcalde de la ciutat. 5, 4, 3, 2, 1, 0!
Bravo.